3. El París de les avantguardes, 1900-1950. L'Exposició Universal de l'any 1900 va obrir la finestra a la modernitat i la capital francesa va esdevenir un pol d'atracció d'artistes de tot el món. Durant la primera meitat del segle XX, el gravat va experimentar una eclosió molt important. Des del fauvisme, el cubisme i l'expressionisme, passant pel surrealisme o l'art abstracte, els nombrosos moviments artístics van donar al gravat una importància clau en la creació i difusió dels seus llenguatges expressius. Picasso i Braque, Fernand Léger, Maurice Utrillo, Hans Arp, Max Ernst són alguns dels noms que van excel·lir en el camp del gravat.